Dic bona tarda o no? Perquè clar, ells no saben... No, sí, perquè els pengem a la tarda. No? Però clar, és el vermut. Hi ha el vermut, però avui no hi ha vermut. Què passa? Bona tarda, doncs. Bona tarda. Company i amic. Avui anem a parlar una mica d'actualitat, tio. No? Anem a parlar una mica del que està passant al món. La salsa rosa, no? Del que està passant al món, però només el futbol. Les guerres i tot això ens és igual. Ens sua la polla, Què farem avui? Ens sua la polla. Perdó. Parlarem de fitxatges. Vipa. Marcat, És que ens hem fotut un monstre i anem... Va, explica. Bueno, fitxatges, no? Vale, sí, fitxatges. Però fitxatges de quin... O sigui... De quina índole, no? Podríem dir. Hola. Fitxatges bastant recents, o sigui, no parlarem de Gordon, vale? Tothom sap, no, Gordon? Ni de puta conya, vale? Però no perquè sigui el Barça, jo no dic per això. Ja. Adeyemi tampoc, no? Perquè fa molt que sona. Però parlem Quina casualitat que no parlem de ningú del Barça, bro. Mentida. Spoiler. T'he manipulat. Spoiler, mentida. Quin? O sigui, no em surt. Anem a parlar d'alguns així recents o d'alguns que ens hem enterat ara, abans de gravar el vídeo. Però abans de tot, bro, vaya conjuntito, No està gens preparat. L'únic que es veu, a la càmera estic veient, es veu menys intens. És molt maco, és més maca la meva que la seva, però no s'aprecia, tio. Vaya conjuntito llevamos, nen. El tanga també el portem igual. Sí? Començarem parlant pel nivell més internacional tal, i anirem baixant i acabarem parlant d'alguns jugadors menys coneguts. Pensava que anaves a dir que acabarem parlant. I acabarem parlant de jugadors menys coneguts, això. Val, primer fitxatge i comencem forts perquè em sembla dels més forts, que no és oficial, no és oficial, però tenim el Here We Go del Fabrizio Romano. Tots sabem que és Fabrizio Romano, ens fiem d'ell, no? Primer fitxatge. Aubameyang a on, tio? Per què ha fitxat Aubameyang? Pues Aubameyang se'n va menjar uns pulpitos, bueno, un percebes, aquestes cosetes, no? Se'n va al puto Depor, al Deportivo de la Coruña. I a sobre venia de jugar bastant, no, el Marsella? Doncs sí. És random perquè va fer allò d'anar al Barça, tal, tornar al Chelsea, que el Chelsea que es va menjar una merda. Després van a Aràbia. Van al Marsella, després se'n van a Aràbia, no? I va tornar. I ha tornat al Marsella. O sigui, Aràbia, Marsella, Deportivo, que és un club històric, que ens fa molta il·lusió que hagi tornat a primera, però no deixa de ser un equip que acaba de pujar a primera. Ja. I fitxar Aubameyang. Ja, però és que el Depor crec que està fotent pasta. Pot ser, sí, no? Estan fotent... Altres fitxatges que no direm del Depor, Leo Roman, altres fitxatges. Ei, han fitxat algun que es diu Jansen o alguna així del Bayern. Ho he vist. 4 quilos. S'estan deixant... Aubameyang els ha costat 1,5 milions, amb la pasta, tenint en compte que ja té una edat. Sí que dona pasta al marisc, bro. I la coca. Però sí, el Depor... Ojo, el Depor. Ojito con el Depor. Aquí ho vau veure primer. Sí. Que quedi clar. Europa? No crec, no. Eurodepor, no crec. Però ens faria molt il·lusió. És la típica, bro, que... poden ser pufillos, saps? Però, hòstia, em costa veure Aubameyang baixant, bro. Em costa molt veure Aubameyang, o sigui, un equip on està Aubameyang baixant. Aviam també com ve, si ve molt amb ganes de jugar, si no... Crec que sí, ve a Espanya, tal... Li agrada molt Espanya, la seva àvia era d'Àvila, tio. L'àvia d'Aubameyang. En sèrio? Era d'Àvila, és espanyola. Es deia Marina. Marina. Aquestes coses d'Aubameyang. Aubameyang és jugador fetitxe meu, molts ho sabreu, els que em coneixeu, que sent de l'Arsenal. Però bueno. Següent fitxatge, tio, qui tenim? Següent fitxatge tenim a... Joder, ja em toca a mi dir-lo. El Ter Stegen, bueno, no em cau malament, honestament. Ter Stegen a l'Ajax. És oficial ja, no? Here We Go de Fabrizio, tornem-hi. No està anunciat per l'Ajax a Instagram, però Here We Go, Fabrizio. S'ha dit, suposo que deu ser que estàs amb opció de compra o compra obligatòria, no se sap més de moment, hasta aquí puedo leer. I ajuntarà, que això no us ho hem passat, amb Mitchell un altre cop. Hòstia, això no ho havia pensat, tio. Ajuntarà amb Mitchell, que ja venia a estar al Girona, que no va jugar massa, perquè va estar lesionat. I ajuntarà ja, i el que també sonava per anar a l'Ajax era Unai, bro. Sí, ho he vist, avui ho he vist. Unai sonava molt per anar a l'Ajax. Si fos més Here We Go, l'haguéssim dit, perquè Unai és un jugador que ens encanta. Molt bo, molt bo. Següent fitxatge que em fa mal, ara entendreu per què. Leandro Trossard, el Besiktas. Leandro Trossard, exjugador, ara mateix exjugador, fins ara, de l'Arsenal, fa bastanta pena, tot i que ja saps que no és el més carismàtic del que de l'equip, però se'n va a Turquia per 18 milions més 2 en variables o alguna cosa així he llegit. Em sembla bona venda per l'Arsenal, tenint en compte que mai venem bé. Ens va costar 24, el venem per 20, i el que m'estranya és que se'n vagi a Turquia a fer diners, suposo, perquè... Doncs honestament, jo el veig bastant típic perfil que acaba a Turquia, bro. Sí, però potser li han... Hòstia, ha jugat a la... Ja, però la típica, jo què sé, el Sané, bro.
saps? Que se'n va ja. Però és que acaba de guanyar la Premier, no sent titular indiscutible, Ja. perquè ha acabat malament, però hòstia, ha sigut molt important. No sé, Ja, fer un pas a baix, vale, però a mi em sembla 2 passos, això a baix. Ja. No, és el típic que segur que ja cobra més que... Diners tal, al final el futbol turc molt o sigui, ha de molar jugar a un estadi turc, ha de molar. Sí, justament, en quant a afició ha d'estar molt guapo. Estan bojos del cap, sí. Us anem al següent. El següent és un que acabo de veure aquí, perquè l'ha apuntat ell, siguem sincers, alguns els ha apuntat ell i alguns jo, i m'he quedat flipant perquè no ho sabia. Tielemans, que em sembla un molt bon jugador, al United. Aviam com va, perquè el United ja sabem que... Cremen els jugadors com volen. Porten jugadors que semblen que seran bons i que anirà a puta mare i no acaben anant bé. Quin és l'últim? Bruno Fernández és l'últim bon fitxatge? Així de jugador no, però és que han fitxat, a priori hi havia molts jugadors que semblaven que serien bons. Sí, però l'únic que acaba funcionant no acaben funcionant. Tielemans també ens agrada molt aquí. 41 milions és pasta. És pasta, però està edat prime, no? 28... És el capità de Bèlgica, saps? Vull dir, és un tio amb galons... Em sembla un fitxatge... Amb qualitat, No em sembla overpriced. Però no, el que no sé és l'edat. Jo crec que són 28. 28 anys? No. Sí. Pots tenir raó, Però, hòstia, pot ser que no, bro. 29 anys. Em sonava, doncs tens raó, i llavors no em sembla tan malament el preu. Com que van al Leicester, a Aston Villa, no sé, li fotien... Porta molts anys, però que porta molts anys que era com molt jove. Sí, però sí que és veritat que va ser jove. Va explotar jove. Tot això, Tielemans cal dir també, que tampoc és oficial anunciat pel United, però bueno, here we go, en un parell de dies, potser quan pengem aquest vídeo ja està anunciat amb la foto de la samarreta. Confiem amb el pesau del Fabrizio. I confiem en que el nostre editor vagi ràpid editant. Sí, si no cobraràs, vale? Els editors som nosaltres, vale, per si algú no ha entès la broma. Un altre que ens hem enterat avui, Digne, el bueno de Digne, Lucas Digne, al PSG. I després del partit que va fotre l'altre dia, molt. Sembla que hagin fet un fitxatge perquè, hòstia, juga titular a França, doncs el fitxem, som el PSG, saps? És una mica és la típica, i jo crec que necessita, el PSG és la típica que necessita una mica d'identitat francesa, perquè al final jugant, sembla el modo carrera que et fots tu amb els col·legues, saps? I bueno, doncs li veig una mica, li veig 32, crec. Clar, vull dir... 32 perquè ho vaig mirar, crec. Doncs no miro. No, mira, que encara m'ha d'estar ahí... 32, que bo que ets, tio, ets molt bo. Doncs jo m'ensenya una mica, simplement pel fet d'una altra carrera random, un tio que va jugar al Barça, que ens oblidem, i va passar de puntetes per aquí, va anar a l'Everton, ara estava a l'Aston Villa, i ara el fitxa el PSG, és una altra carrera una mica rara. O sigui, estava fent Everton, Aston Villa, sí, allà... Jugador experimentat, que pot sumar al vestuari i poder pagar segon lateral no està mal. Un lateral molt tradicional, molt limitat, no? Jugador una mica mediocre. A mi no... Sí, pot ser, però honestament el que havia vist del Mundial fins al partit d'Espanya no em va desagradar. És que va ser desastrós. El penal que li fa Lamine és... És de davanter, ho van dir per la única. És de davanter o nostre. De la Moreneta. Amateur, de futbol amateur. Menys de 10 milions, és un fet caríssim per ser el PSG. És el que dic, jo crec que recupera identitat una mica el PSG. Que ja havia jugat al PSG, Digne. Torna a casa, si es pot considerar el París en casa, però bueno. No està malament pel preu, però bueno, no sé. Per donar-li descans a Nuno Mendes... Clar, és que és això, vas amb un titularíssim, o sigui, no... Següent, tio. A què? El Fenerbahçe, un altre al futbol turc, per 18 quilos. Un jugador bueno. No, perdó. 8. 8,2. Doncs em sembla un bon fitxatge. Tinc una mica de mala lletra. És que semblava això... Sí, és un parèntesi, perdó, culpa meva. Em sembla bastant bon fitxatge. O sigui, és un tio que no és una locura, però que el tio complidor, no? M'estranya que marxi, perquè és un jugador que sempre va bé, també, el Quillo. Però bueno, suposo que amb el City vendrà que per 8,2 i fitxarà un altre per 35, un altre suplent, però bueno, ja ho veurem això. Seguint a Turquia, de fet, seguint el Fenerbahçe, que hem de dir a què per 8,2 milions, Mason Greenwood, amb 24 anys, fitxant pel Fenerbahçe per 39 quilos. 39 quilos. Em sembla una locura, honestament. Em sembla un jugador que... O sigui, sembla que després de tota la polèmica i tal... Començava a repuntar. Va anar al Getafe, va fer una molt bona temporada, va pujar al Marsella... Però el Marsella estava fent-ho de locos. Ja, per això jo penso que ara seria... Honestament, jo crec que Greenwood està atacat per el que va passar i tot això, però si no, és que... O sigui, jo quan l'he vist jugar em sembla una puta locura de jugador. Però jo crec que encara hi ha aquesta por de la imatge. Sí, jo crec que hi ha aquesta por i això... Que a França sembla que importa menys. Però jo, a mi em fotria bastant, per molt bon jugador que sigui, no m'agradaria que l'Arsenal fitxés. No, i perquè també pensant com, ja no pensant en els drets i tal, que amb això pot ser poc ètic, òbviament pot ser poc ètic, també et dic una cosa, si no l'han jutjat o el que sigui, doncs aquí tu tampoc no eres aquí juet. Ja, però s'han escoltat àudios reals, aquí no ens hi fotem, però...
Que jo no voldria Greenwood en Jo sí, a mi m'encanta. M'encanta el que fa. A mi m'encanta com es desenvolupa en el terreny de gent i joc i fora. Ho fa molt bé. No, és broma. Però el Fenerbahçe, ojo, l'equipet que s'està fotent i com estan els derbis allà a Istanbul. Sí, Trossard, per al Besiktas... Ojo, els derbis allà... Acaben a tiros, Seguim d'un cas polèmic a un altre. Top 10 jugadors més polèmics del segle XXI. Alex Jiménez, aquí el tenim. Se'n va a la Fiore. Potser no el coneixeu tant com Greenwood. Ve del Bournemouth, va a la Fiore cedit. Què passa amb aquest jugador? És un jugador que últimament no estava jugant. Per què no estava jugant últimament al Bournemouth? No per falta de talent, perquè estava fent una bona temporada. És que... Contra l'Arsenal em va agradar molt. Acabem de dir això i explico una història. Per què no estava jugant? No estava jugant perquè el van pillar xatejant amb una menor i, bueno, demanant-li coses una mica més privades, sí, no sé, però jo recordo el missatge... Recordo el missatge de la noia, tinc l'edat que tinc... Visual, i ell... Vale. Això ho condemnem totalment. Què passa? Sí, que no entenc. Va deixar jugar al Bournemouth per això i el cedeixen a la Fiore. Què passa? Que a Itàlia els hi és igual, això. Vale, tens també la logo, sí, veritat. Ja, però no sé, fitxar un jugador amb aquestes polèmiques que potser no sembla tan greu com una agressió a Greenwood, però igualment em semblen coses totalment fora de lloc sí, no està clar. I ja no pensant en l'ètica o la moral, sinó en la imatge, saps què vull dir? Era molt bo, és molt bo. I que denota que és una mica curtet, o sigui, honestament, un jugador que té tota la pasta que té un futur que flipes, tal, et fotràs la carrera per fer el gilipolles? És que em sembla... No sé com de recents són els missatges, però no són molt antics. No, crec que no. I també va a la Fiore perquè jo crec que té bastant marcat a Itàlia, perquè ell jugava al Milan. Que de fet l'he vist en directe aquest tio. Acabem de dir això i explico una història. Ah, sí? Quan vaig anar a San Siro, jo vaig anar a San Siro fa un any i mig, vaig anar a un Milan-Roma i vaig veure aquest tio que va jugar, i jugava de titular al Milan, em va semblar una puta locura, t'ho juro. És que és molt bo. Un canó, bro, per la banda. Jo no l'havia vist mai, el vaig veure contra l'Arsenal. Un canó per la banda, tio, em va encantar. Que els dos he anat a San Siro a veure un partit. Sí? Jo, Giuseppe Meazza, jo a veure l'Inter. Jo San Siro. Però jo vaig veure un gol d'Alexis Sánchez en línia Maravilla. Alexis Castibu! No demano res. Jo vaig veure un de Reinders, bro. Compararàs, caríssim, però bueno. Ojo San Siro, el Tumba, no? El Tomba. És verdad. Quina puta merda, tio. Bro, estan fotent tot. Però no s'havia cancel·lat al final. Crec que no, bro. Jo sé que ho van cancel·lar en un moment, no sé si encara va, però bueno. Aquí apoyem a totes les... Recolzem. Perdona. Recolzem a totes les coses aquestes, els moviments aquests antifutbol modern, aquí el recolzem, perquè estem fent la polla dels escuts nous de logo, dels nous estadis aquests sense personalitat, com faran amb Mestalla, bro, que és una puta locura, Mestalla, bro, el canvien totalment. Si no sé el tomben, però... Tomben! A cops de puny! Mestalla, que és un dels camps amb més carisma que hi ha a Espanya, bro, el que té més inclinació d'Europa. Estem fent la polla, tio. Val, ens allunyem una mica de la polèmica, no? Sí, perquè de localitat. Ja anem a parlar tranquil·lament. Hòstia, això ho he pensat ara. Un jugador que em fa il·lusió dir-lo i no saps per què, crec. Ara t'ho diré. Hjulman, ho dic bé? Tu que ets més... Més què, bro? Hjulman. Més gilipolles. Defensa que fitxa l'Atlético, procedent de... Hjulman, pivot defensiu. He tingut un poc mental. Procedent de l'Sporting, que per ser... Bueno, que estic apurant aquí, que ha tornat aquest escut, més o menys. Aquesta samarreta me la va pillar me mare, plató, mama, me la va pillar me mare de Lisboa. Jo també vull. Estic parlant de me mare, un respecte. Me va portar a Lisboa de la botiga de l'Sporting. I ara l'Sporting torna com aquest escut antic. Però bueno, més o menys. 40 milions l'Atlético, el fitxa per 40 milions. Locura, Un jugador de l'Sporting que no l'he vist. Jo vaig veure algun partit aquest any. I jo no. La veritat. Per què aquest jugador em fa il·lusió? Que tu no ho saps, això. No. Aquest jugador té un tatuatge aquí de l'escut de l'Arsenal. Què dius, bro? Adjunto foto i ara te l'ensenyaré. En sèrio? I per això era graciós quan sonava pel Tottenham, perquè diuen, hòstia, fitxareu un tio que té el tatuatge de l'Arsenal. Bro. Hòstia. És molt fort. És molt fort. Em sembla molt heavy, bro. Per tant, ja tinc un jugador preferit de l'Atlético. Hjulman. No és molt difícil, tampoc, Ja, la veritat és que no. Seguim. Aquí aquest és un que he trobat jo, una miqueta, em sembla una mica underground, per com és últimament. O sigui, no ho és... Ha passat per sota... Jo em vaig enterar, però que no s'està parlant molt.
Ja, sí, no sé quina edat deu tenir, jo crec que ja està una mica en els seus últims anys de carrera, però em sembla algo de lloar que aquests jugadors, tio, que ha estat als Estats Units, sí, vale, bueno, Canadà, més ben dit, el Toronto, Canadà. MLS, no? Ha estat a la MLS, però el tio acaba la seva carrera jugant a Itàlia, al seu país, i on l'han vist créixer, i a mi això em mola que flipes. És una mica romàntic del futbol. I havia tornat l'any passat a la segona divisió, i ara se'n va també a la segona divisió. Hem dit l'equip encara o encara no l'hem dit? No, perdona, Insigne... Hem dit el jugador! Hem dit el nom, crec. Lorenzo Insigne. No em sona gens haver-ho dit. Hem parlat aquí de que maco tornar a Itàlia, però no he dit el nom. Perdó. Insigne a la Sampdoria. Llegenda del Nàpols. I la Sampdoria, equipàs amb aura a més no poder. Que no hauria d'estar a Sèrie B, que així com el Pescara. Vale. El Pescara ha baixat per això, també. A Sèrie C, però sí. Juraria que sí. Sí, és veritat. I va anar al mercat d'hivern i va intentar salvar-ho, perquè el Pescara és l'equip on ell va iniciar. I no va poder. I clar, la Sèrie C no jugarà. Home, de 35 anys tampoc. I juga amb la Sampdoria, el que hauria de lluitar l'ascens, també. Hòstia, sí, ojalà, tio. Hòstia, la Sampdoria, segona divisió. Final contra el Barça Champions, no? Escut mític. Clar, tio. Camis mítiques, camp mític. No, és una equip no pot estar a segona divisió, és a Itàlia. Derbi mític, bro, contra el... Hòstia, no em sortirà. El Gènova, no? El Gènova, clar, és de Gènova. Derbi contra el Gènova... Sí. No, que volem que pugin i més si és amb Insigne. Que no sé què faria si puja Insigne, però hòstia, molaria. A mi em molaria molt, tio, anar a veure un partit de la Sampdoria algun dia. A les grades és molt mític, com que tenen 20.000 banderes. I és molt loco, és superbonic, supercolorit. Bueno, seguim. Ara, uns que he fet una mica de recerca així, una mica més underground. Així que... Jo no formo part no. Perdona, és veritat. És que aquests, hem de dir que els has buscat tu més, poder, i jo he buscat alguns una miqueta més underground i que poder no em sona. El que hem comentat al principi, que aniríem de jugadors més coneguts, fitxatges més mainstream, a coses que jugadors potser ni coneixeu, hauríeu, si ens seguiu, però potser no, pels... Això és hòstia, Això és cafè per a cafeteros, ¿vale? Toca tu? No, poquet. Te'l deixo dir tu. Gràcies per seguir-me els honors. Calero, here we go, o ahí que nos vamos. Al Màlaga. Ha sigut bona aquesta. Calero al Malaguita, un boquerón más. El Màlaga, que honestament tinc moltes expectatives amb aquest Màlaga, perquè l'he anat seguint a la segona divisió i té una davantera que em sembla una puta locura, bro. Quin ascens. I que Racing, Depor i Màlaga, són els... Nosaltres sempre hem comentat això, són els tres equips que volíem que pugessin. De locos. Són els tres que volíem, quan a sobre el Depor fa 2 anys estava a primera, Ref, el Màlaga també... I el Racing no fa tant. És una locura, és el nostre ascens somiat. Han resurgido de sus cenizas. I crec que molts de la nostra quinta, els cromos i tal, són tres clubs. Hòstia, i un que no hem comentat... Munitis ídolo. Com es deia l'alt? El Sigic i l'altre. Uah, era una locura. Ara posarem una foto al Sigic i a l'altre baixet. I el Munitis, no? Que semblava això Clubes Pro, saps? No hem comentat Canales al Racing. Molt puto flow, Torna a casa, aquest sí que torna a casa. Aquest torna a casa, i això també és una altra cosa que mola, tio. Quan han pujat a primera... Això té els collons, no és com a Cazorla, Clar. Cazorlita... Estava jugant a Mèxic, no? Estava a Monterrey. I torna quan pugen a primera. Bueno, és maco el fitxatge, ens cau molt bé Canales. Però jo crec que a segona encara no estava per jugar a segona, saps? O sigui, encara no és tan gran. Sí, ja, però estava jugant a Mèxic. Mèxic i segona... Perdó, no vull faltar a la Lliga MX, però segona divisió espanyola, Hypermotion. I això, el Màlaga, tinc moltes expectatives. Hòstia, ens hem anat a parlar del Racing, mare meva, tio. Perdona, és que... Qui hi ha del Racing? Clar, Canales no l'hem posat, l'hem mencionat, però no l'hem posat perquè fa temps. I això, Màlaga, i també m'hauria anar a Rosalet un partit, perquè l'ambientat que hi ha allà... Em sembla una locura, bro. Jo porto veient les prèvies que es foten allà i és que és una puta bestiesa. Seguim. Un altre d'Espanya, bueno, com són tots. Un altre que torna a casa. Un altre que torna a casa. I és Ander Herrera. Ander Herrera, el Zaragoza,
a primera ref, i bueno, jo crec que és un jugador que estava a Boca Juniors, crec que no l'estava jugant massa. Molt infravalorat jugant d'Eri Herrera, en el seu prime. En el seu prime sí, però molt infravalorat, quan estava a l'Atlètic ja se veia moltes lagunes. Sí, no, jo parlo de United, primer anys de PSG, no va acabar jugant molt al PSG, però era un recurs, és que el United era molt bo. Sí, típic jugador, tio, que és molt intel·ligent, saps? I molt equip ell sol. I això, ja que fa Zaragoza, ja que fa el Zaragoza també, a primera ref. Fins i tot els tops. A primera ref perquè, hòstia, el Zaragoza no pot estar a primera ref, tio. Jo he anat a Romareda també i camp mític que també estan fent. Han anat a tot arreu, estan remodelant. El segon aquest ja és una mica més de futbol de carrer, de futbol en el carrer, però Jordi Cano a l'Andorra. Qui és Jordi Cano? Jordi Cano és un jugador, exjugador ara, de l'Europa. De l'Europa, que ara l'Europa està a primera federació, però fa res, estava a segona federació i fa una mica més a tercera. És jugador de l'Europa. Què passa? Nosaltres som aquest derbi d'Europa a Sant Andreu, tirem cap al Sant Andreu, tirem cap a la USA, del poble. Tot i així ens alegrem molt, no? Sí, perquè honestament tampoc no som aquí Julián del Sant Andreu i l'Europa també em sembla un equip de barri i tal i que té la seva història i mola, tio, és un fundador de la Lliga d'Europa, És molt loco això, Ha fet unes xifres, no? Va fer bastants gols. És una puta locura, o sigui, que un jugador amb 31 anys exploti el primer any jugant a primera ref, que és una divisió complicadíssima, i foti 25 gols, ha fotut. A Lliga crec que 21-22, però sí, entre Copa i tal, i el playoff, amb el playoff sí que pot ser 25. És una puta bestiesa. Se'n va a l'Andorra, que ojo que està fent bon equip perquè aquí també vol fitxar. Pau López. Pau López, exporter Pau López! Ets un fill de puta, ho sàpigues. Vaig a per tu. I ara tinc una mica més... Amenaça, Però m'estàs cogiendo, Pau. Amenaces no. Vaig a per tu en un sentit metafòric. No sé si ho saps, però aquest tio, el Pau López, i perdó que ja ens anem per les rames per les batallites, quan va venir amb el Betis aquí, al camp de l'Espanyol, ens va parar un penal a l'últim segon i es va girar i ens va fotixar la vegada. I per què l'has volgut mencionar ara? No calia, no està aquí. Em poso nerviós jo sol, tio, perdoneu. No calia ni mencionar-lo, l'ha volgut mencionar ell. Ja, a sobre li donem de següent fitxatge. Acabem amb un fitxatge que mola. Te deixo que m'ho diguis tu perquè es va enterar ell abans i gràcies. Deixo que ho diguis tu, perquè es va enterar ell, me va passar per Twitter. Vale, doncs el dic. Jo reconec aquí la feina dels meus companys. Pere Pons, el Sabadell. El Sabadell. Veurem a Pere Pons al Vallès, a la Nova Creu Alta. Top, el Vallès dolent. Exjugador que jo crec conegut pel Girona, no? El Girona, el l'ascens, tal, m'agrada molt. Després va anar per l'Alavés i ara està jugant a Xipre. Va estar un any a l'Alavés, Portava bastants anys a Xipre. 2 o 3, sí. I és un jugador que mola perquè és de l'època aquesta del Granell i tots els drets. El Girona molava, fins i tot jo, que ara últimament s'ha creat una amistat amb l'Espanyol, a mi em molava que flipa. Perquè el Girona molava, sí. No soc tan fan del Girona com abans. Jo ho entenc. Però a mi el Girona, hòstia, jo seguia molt el Girona fa molts anys, abans de Machín, ja t'ho he dit moltes vegades, quan el Toro, Acuña, tot això... És que ja molava. Jugava a la PSP amb el Girona. Molava molt. I quan anaven a playoff cada puto any i perdien la final... Ja, ell semblava una mala... I quan van pujar em va fer molta il·lusió. Ara no em cauen tan bé, però em va fer molta pena. El City Group també ha fet mal, bro. Puta City, des d'aquí, puta Manchester City. Però em va fer molta pena, igualment, amb Mitchell... No, Mitchell em cau de puta, serà un tio que s'ha esforçat per parlar català i tot el que tu vulguis. Això és molt fort, Em sembla un tio... No s'ha esforçat, sinó que el parla, és que el parla. Bueno, vull dir, sí, però vull dir que no ha fet vergonya perquè ha tingut èpoques que, joder, bueno, i ara tampoc no el parla fluid. No, però és que això és el que ha de fer tothom. Exacte, esforçar-se, i aquí fem una mica de política. Que jo vull que el Girona torni a pujar, i si el Sabadell, en Pere Pons, fa la històrica, t'imagines? Sí, de fet, molts aficionats del Girona volien a Pere Pons. He estat mirant per Twitter i volien a Pere Pons. Sí, tindria sentit. Per què no? Ja no sé en quin estat està jugant 3 anys a Xipre, òbviament no hem vist ni un partit de la Lliga Xipriota. Sí, no? Xipirona. Però bueno, Pere Pons, Sabadell, volíem, això, no té molt sentit dir-ho, no, però volíem anar a la final, nosaltres, te'n recordes? Hòstia, sí. Però impossible entrades. Clar, també aquí som uns supercarros, Sí, no hem anat mai a veure el Sabadell. I ens hi trobem la gent de Sabadell no al camp. Clar, va coincidir quan estàvem començant aquest projecte i, hòstia, era vidiazo. Però bueno, ja aquest any. Sí, no, segur que algun partit podem anar, estic segur. Estaria molt bé. Estic completament segur. Bueno, i fins aquí, no? Quan pengem aquest vídeo,
entre editar-lo i tal, potser hi ha hagut el fitxatge d'un fitxatge més top. Mala sort. Ens acumula la feina. No podem estar que tenim obligacions també. No tot el temps és vostre. El nostre, vostre no. Vostre. Nosaltres, vosaltres. És nostre però no vostre. Però que intentarem editar-ho ràpid i penjar-ho ràpid, però potser ara surt un bombazo, saps? Potser surt, no sé. Bombazo informatiu. Pere Milla al Barça. Ojo, que ja ho dius bé, Ja, perquè em vaig veure ahir el vídeo on tu dius Pere, que vol que li diguin Pere, que és de Lleida. És de Lleida, vale, doncs Pere. Pere, bueno, ets un crac, tio. Però això, fins aquí els fitxatges més randoms d'aquests últims dies, n'hi ha hagut més, però ja fa temps i ja tothom el sap, crec. Crec que amb aquest vídeo algun fan del futbol, que sigui prou fan, pot haver dit, hòstia, què, en sèrio? En sèrio, sí. Perquè nosaltres ens ha passat preparant i ens han sorprès mútuament. I tot. Tot. I ja està, nenes. Esperem que us hagi agradat. I un altre vídeo més. Le da una hora y lo me salga.